Dintre del cicle de conferència Més debat, ja sabeu que el documental Més debat que es fa a Caixa Forum, avui parlaran d'un que realment per totes aquelles persones que els agraden els arts de circ i a més unir-ho amb la història i amb les circumstàncies estan de sort. Tenim amb nosaltres a Jordi Jané, bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per vindre amb nosaltres perquè avui no sé si faràs acrobàcies pel Caixa Forum, però gairebé, no? En parlaré més que fer-ne. Les acrobàcies de les paraules. Les vegades de les paraules. No sé si són difícils o més complicades. També s'ha de tenir una tècnica. Vosaltres el que fareu aquesta tarda és passar un documental que s'anomena Manor Wire i parla de la història d'en Philip, que era un acròbata que va decidir un dia entre dues torres molt importants de Nova York intentar passar-les amb un cable, no? I a partir d'aquí comença la història, o aquí és on acaba. Aquí és on acaba la història. De fet, això és un documental que el Philip Petit va fer al cap d'un any que s'enfonsessin les torres bessones. Ell va publicar un llibre parlant del cop. Ell anomena cop cada vegada que fa una acció d'aquestes, bàsicament sempre il·legals o no autoritzades, és a dir, inautoritzades. Sí, perquè ell va acabar a la presó, no?, després de fer això. El van portar a comissaria, sí, després si vols en parlem, perquè és una història una mica còmica, no? Bé, no, el Philip Petit és una persona nascuda al 49 a França, és francès, que ja de petit estava molt aficionat a fer jocs malabars, a anar amb monocicle, etc. I de cop i volta descobreix, l'any 1966, descobreix el funambulisme, el plaer de caminar damunt d'un cable o damunt d'una corda, mantenir aquest equilibri. El que passa és que en lloc de derivar cap al circ, hi va treballar després de la feta de les Torres Bessones de Nova York, en lloc d'encaminar-se cap al circ, ell es va encaminar cap a un camí d'autoconeixement personal. Ara estem veient imatges que pertanyen a aquest documental que es podrà veure aquesta mateixa tarda, no? Aquesta tarda a les 6 el passem, el presentem al Caixa Forum. Primer hi ha una petita introducció i després parlarem, vaja, després d'aquesta petita introducció veurem aquest magnífic documental que el 2009 va tenir un Òscar, precisament, per la gran proesa que és. No tant ja el passar les Torres Bessones de Nova York, sinó l'esperit que significa que una persona es dediqui a aquest tipus de coses i a més vulgui fer sempre al marge de la llei o al marge de les coses permeses. Jordi, tu ens deies que no solament era ficar-se damunt d'una corda, damunt d'un cable, sinó l'autoconeixement. O sigui, ell volia anar una mica més enllà. Sí. Vol anar una mica més enllà. Mira, aquí hi ha un llibre seu, un dels tres o quatre llibres que ha publicat, que és el Tractat de Funambulisme, que jo quan faig classes de teoria i història del circ a l'Institut del Teatre el faig servir com a llibre de text, perquè més que un tractat de funambulisme, és a dir, més que parlar de les tècniques concretes per mantenir l'equilibri, totes les tècniques accessòries, el que fa és reflexionar i donar lliçons de vida sobre la relació de tu amb el teu art. Per què un és artista? Per què un artista es dedica a passar per sobre d'un fil? És una activitat evidentment perillosa. No és perillosa si ho fas a un metre de terra, com ara hem vist aquestes imatges, però quan ho fas a 400 metres d'alçada amb els policies que t'esperen a banda i banda, una colla de policies a banda i banda de la torre, és molt fàcil que perdis els nervis. És a dir, has d'estar molt equilibrat com a persona i has de ser molt complet com a tècnicament artista per jugar-te-la d'aquesta manera. Hi ha una imatge molt bonica del documental que és la seva cara abans de passar. Feia una mica de vent, ja havien descobert que estava passant alguna cosa, hi havia tota la policia a baix esperant-lo i a dalt entre torre i torre, i en el moment en què ell es posa damunt del cable, la cara li canvia, es transforma, es volatilitza i esdevé una ànima ingràvida. O sigui, el que expressa la seva cara en aquell moment és absolutament un poema, no? És del tipus de persones que encara ens fan creure que l'home i la dona, l'ésser humà, ho poden fer tot el que es proposin, perquè és així tan senzill, a partir d'una tècnica sap envoltar aquestes accions, aquells cops que en diu ell, de tota una màgia, de tot un misteri encaminat a aquella acció per la qual viu 2, 3, 4 anys preparant aquella acció. Sabem perfectament que està al marge de tot l'estipulat i de tot el mercat i que això tindrà unes conseqüències, sí, que no les coneixem, però que tindrà unes conseqüències. Com a quines? Quan va acabar el seu trajecte i la policia el va manillar?
Bé, sempre ha acabat així. És a dir, n'ha fet moltes d'aquestes. Va passar al Palau d'Esports de París, per exemple, en ocasió d'un concert del Paco Ibáñez, va fer de reclam fent aquesta acció absolutament clandestina. En diversos edificis de París, el més notable, entre les dues torres de Notre Dame i també a la Torre Eiffel. També ha passat la Bahia de Sydney i el pont de la Bahia de Sydney a Austràlia. I aquesta és la seva última gran gesta, de moment. I el que va passar és que exactament això, com havia passat sempre, la policia l'esperava, estaven detenint un boig. No tan sols això, sinó que a Nova York el van posar en mans d'un psiquiatre. I...